La derrota més significativa l'ha protagonitzat el líder, la Penya Esportiva Santa Eulària. A casa, contra l'Espanyol B, ha sucumbit davant aquest gol de Javi Lancho. Amb aquest resultat, el conjunt eivissenc perd el lideratge i és tercer. Bueno, la segunda parte hemos salido bien, pero el 0-1 que ha sido un regalo, bueno, un regalo nuestro, es un gol muy mal defendido. Pues te complica el partido y contra un rival que es un buen equipo y se mete los 11 en su campo, pues te complica remontar. També per 1-0, però fora de casa, ha caigut el Mallorca B, en aquest cas contra el Terrassa. Àlex Fernández ha fet l'únic gol del partit en el minut 34. Y hemos tenido una pérdida como algunos partidos que nos ha costado el gol, que al final nos condena porque en esta categoría levantar un resultado es complicado. Per 2-0 ha caigut el CD Eivissa en la seva visita al camp d'esports de Lleida. Plade, a la mitja hora de partit, ha obert el marcador i Denis, ja en el tram final, ha sentenciat. El Formentera ha estat l'únic equip de les Illes que ha aconseguit la victòria aquesta jornada. Ho ha fet per 2-0 a casa davant el Prat. Els dos gols han arribat a la segona meitat. Nando Quesada ha fet el primer després d'un penal per mà dins l'àrea. El segon, ja al temps afegit, ha estat obra de Diego Díaz. Optamos por un sistema diferente, metimos más gente por dentro, un poco, pues bueno, pensábamos en esas segundas acciones que se podían generar a partir del juego largo ellos con el calle. El conjunt formenterà igual així els punts que donen accés al play-off d'ascens.